Sempre soc blanca, puc ser de colors, per això ballo de dos en dos. Jo sempre soc blanca, puc ser de colors, per això ballo de dos en dos. Es tracta de ballar de dos en dos, aneu a buscar la parella que teniu. La parella que teníeu, bueno, i ara ens hem de posar de dos en dos i farem una altra pilota. Per exemple, la pilota més fashion de totes les pilotes que es fashion és es fashion. Quina és la pilota més fashion? La del futbol, no m'aneu. Fashion de què? Tothom li fot patades a la pilota, No m'aneu. La pilota més fashion és la pilota de golf. Les pilotes de golf volen, que sí? Nosaltres no en sabem de volar almenys aquestes hores, no? El que farem serà el següent. Corre a línia recta. Sempre a línia recta amb la parella, Si trobeu algun arbre, no el vulgueu travessar. No, això no, Us atureu i gireu cap a un altre costat i correu cap a l'altre costat. Sí o què? Molt vinga, senyors i senyores, les pilotes de golf també. Vinga, va! Apa-li, apa-li, vinga! Pilotassa de golf. I bolo, després un gran cop. Quan el que terra, us ho sempre mort. I si el vent no serra, ara en sabem cosa que sí. I quan el que terra, us ho sempre mort. I si el vent no serra, també en serem dos. Ai, escolta'm, esclar, aquesta pilota fashion, saps què? Et farem cas a tu i anem amb la pilota de futbol. Posem-vos de dos en dos en situació de dansa moderna, que és d'esquena. D'esquena, us agafeu de mans d'esquena. I compte, no vulgueu fer el bèstia, perquè us passarà com la pilota de futbol, que acabareu. Es tracta de donar voltes controladament, sí? Controladament, va, ja veuràs quines sensacions que hi ha aquí. És més guapo que PortAventura, això. Apa, va.